Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de la nit més curta de l'any, Sant Joan, de la seva revetlla i de la flama del Canigó, que va ser passejada en cercavila per les entitats del municipi per posteriorment encendre la foguera. També parlarem de la mostra col·lectiva d'artistes que va acabar aquest diumenge i que va tenir lloc a la capella de Sant Corneli, una exposició organitzada per l'ANC de Cardedeu que compta amb les obres d'una quarantena d'artistes locals. I a la secció d'esports parlarem de l'Alícia, la Laura, la Gemma, la Bet i la Berta, cinc cardedeuenques que juguen al balonmano a la Roca i que aquest any han guanyat el Campionat d'Espanya. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. L'autoconeixement, l'autocontrol, les relacions socials o l'empatia són algunes de les habilitats que es treballen en el camp de la intel·ligència emocional. Habilitats que són de molta utilitat no sols en la nostra vida personal, sinó també en el món laboral. Actualment, 12 persones en actiu estan rebent formació en intel·ligència emocional gràcies al conveni signat entre l'Ajuntament de Cardedeu i el PIMEC. Formació en intel·ligència emocional per a treballadors en actiu. A través d'un conveni signat entre l'Ajuntament i PIMEC, l'entitat ofereix informació de reciclatge per a persones en actiu amb l'objectiu que puguin millorar les seves competències. El curs subvencionat pel Consorci per la Formació Contínua de Catalunya s'allargarà tot el mes de juny i acull actualment 12 alumnes. Des de la Regidoria de Formació i Ocupació, des que vam entrar al govern, una de les línies que volíem apostar era la formació per treballadors. Des de Cardedeu, des de sempre, ha fet una aposta molt important en tot el que és la formació per persones que estan en situació d'atur. Teníem tota la formació que es fa per joves, no?, per acompanyar-los de transició escola-treball, i pensàvem que tenir la formació per persones que estan treballant és una de les apostes que volíem fer cap a la formació contínua. La intel·ligència emocional és un concepte que cada cop pren més força a la nostra societat, però sabem realment què és la intel·ligència emocional i sabem què pot implicar en el nostre entorn laboral? És difícil d'explicar. Però ampliant-ho molt, podríem dir que el curs serveix perquè la gent es doni compte, perdó, les persones es donin compte de com elles mateixes poden gestionar les seves emocions, les seves creences, els seus pensaments, per ser més feliços, per poder connectar amb la seva pròpia essència, amb una primera fase i després amb una segona fase, per poder comunicar-se millor amb el món, poder comunicar-se millor amb els companys de la feina, amb les seves parelles, amb els seus fills. En definitiva, el curs serveix per ser una miqueta més feliços. L'autoconeixement, la gestió social o l'empatia són algunes de les habilitats que es treballen amb la intel·ligència emocional i que poden ajudar a tenir un entorn laboral i personal molt més satisfactori. El 20 de juny és el Dia Mundial de les Persones Refugiades. Fa 3 anys que Cardedeu Acull organitza una jornada enfocada fonamentalment a conscienciar les persones sobre la crisi humanitària actual. Dimecres passat, la plaça Sant Corneli acollia una xerrada i un espectacle de microteatre on les persones refugiades van ser les protagonistes. Tenim 2 anys. Cardedeu Acull continua treballant per donar visibilitat a la crisi humanitària actual vinculada a les persones refugiades, però no és l'única organització local amb aquesta finalitat. Existeix una agrupació a Cardedeu, encara sense nom, que des de fa un any es vincula amb l'entitat esportiva Corrigaires per preparar una cursa solidària. Enguany serà el 21 d'octubre i les inscripcions ja estan obertes. El preu del dorsal serà de 10 a 12 euros i el recapte anirà destinat íntegrament a l'organització internacional SOS Mediterrani. Hem marcat com a objectiu que un dia surti el vaixell gràcies als fons recaptats a la cursa solidària, però, per tant, també volem que l'objectiu sigui de conscienciació al poble i de donar més veu a tots aquests testimonis que estan al Mediterrani. Des de 2016 que SOS Mediterrani actua en el rescat de les persones refugiades al mar Mediterrani des del vaixell Aquarius. La seva funció principal és la de rescat, protecció i assistència mèdica i recollida de testimonis. A bord del vaixell hi treballen persones com en Marc. Nosaltres tenim a bord gent que no intenta arribar a Europa, perquè sí, la gent vol escapar-se de Líbia. Per tant, hi ha un problema que no
que no creien que s'estigui enfocant. A nivell de salut, molts problemes respiratoris, víctimes de violència sexual, a vegades lesions que succeeixen durant a bord de la pastera, per tant, cremades, bastant complicades. L'any passat, els 5.000 euros de recapte de la cursa solidària es van transformar en 15.000 plats calents. Es van destinar als camps de refugiats des de l'ONG Refugi Community Kitchen. Cardedeu serà municipi impulsor de la reforma horària, un dels tres municipis escollits per la Diputació de Barcelona per establir mesures locals de reforma horària i acabar articulant el pacte del temps municipal. Aquesta reforma és una iniciativa ciutadana que impulsa canvis horaris perquè puguem gaudir de més llibertat en la gestió del nostre temps. Una iniciativa que ja compta amb el suport de la Generalitat i que té com a objectiu que el canvi s'hagi produït abans del 2025. La reforma horària és una iniciativa ciutadana que impulsa canvis horaris perquè puguem gaudir de més llibertat en la gestió del nostre temps. L'objectiu d'aquesta iniciativa és arribar a sincronitzar els nostres hàbits horaris amb els de la resta del món i aconseguir un ritme més ordenat que ens permeti guanyar temps i millorar en salut i qualitat de vida. La iniciativa va néixer el 2013 i només un any després la Generalitat de Catalunya mostrava el seu suport amb la intenció de desenvolupar tot un seguit de lleis que facilitin aquesta reforma abans del 2025. Ara, Cardedeu ha estat un dels tres municipis escollits per la Diputació de Barcelona per donar suport i establir mesures locals de reforma horària que acabin articulant un pacte pel temps municipal. És un projecte de la Generalitat i en aquest, diguéssim, segon semestre del 2018 hi treballaran uns 15 municipis per baixar les propostes ja a la qüestió local. Nosaltres hem triat uns agents, en aquest cas seria la comunitat educativa, seria les entitats, l'associacionisme, clubs esportius, entitats culturals, seria el personal públic, no només l'Ajuntament, potser també el Gimdeu i altres espais, no? O de serveis públics, que presten serveis públics, i seria també el quart agent, seria la comunitat educativa. Potser un altre municipi que tingui molta possibilitat industrial, doncs, triarà l'indústria, no? Depèn dels agents que crec que puguin afectar més. I es farà un debat i un seguit de propostes, no arribarem més enllà. Tot això ho recollirà la Generalitat i mirarà doncs, com baixar als municipis aquest pacte del temps que està treballant, que algun dia doncs, serà llei o algun dia serà doncs, una reforma ja global per aplicar-la i evidentment no només és qüestió d'una llei, sinó que és qüestió també de fer tota una pedagogia a la societat de com millorar aquests horaris que no se'ns mengin i permetre doncs, gaudir més temps del temps, no només pel lleure, sinó també per fer-ho de forma més sana. La reforma horària impulsa uns hàbits horaris cívics, potenciant la igualtat entre les persones, les nostres capacitats de bona relació i, sobretot, la nostra salut i benestar. Per aconseguir-ho, la reforma horària proposa canvis en la jornada laboral, com compactar-la per poder sortir abans o fer horaris més flexibles. També proposa avançar les hores dels àpats, tant del dinar com del sopar, i sincronitzar els horaris de les empreses, institucions i actors socials i culturals. Una reforma que requereix d'un profund canvi social i que ens aproparia una mica més al ritme de la resta d'Europa. Passem a parlar ara del cas La Manada. Dijous passat ja us informàvem de la concentració que s'havia organitzat a la plaça Sant Joan per mostrar la indignació per la llibertat provisional del mediàtic cas de violació de La Manada. L'Audiència Provincial de Navarra va decretar la llibertat provisional per als 5 membres que van ser condemnats a 9 anys de presó fa tan sols 2 mesos. La condemna ja va aixecar en el seu moment un seguit de protestes, ja que els membres de La Manada no van ser condemnats per violació al considerar que no existia intimidació o violència sobre la víctima. Recordem que els fets es van succeir durant els Sanfermins de 2016 i van aixecar un especial rebombori mediàtic per la publicació dels vídeos i missatges de WhatsApp dels membres del cas que van firmar al moment de l'agressió. 2 anys després, la secció segona de l'Audiència Provincial de Navarra ha decretat la llibertat provisional sota fiança de 6.000 euros per a cada un dels membres. De forma immediata, quan es va saber la notícia dijous, es van convocar concentracions de rebuig arreu de l'estat espanyol. A Cardedeu va ser el mateix ajuntament qui va convocar una concentració de rebuig a les 8 del vespre a la plaça Sant Joan. Ja ha començat l'estiu i una de les festes que ens ho recorda és Sant Joan. Dissabte, Cardedeu celebrava el solstici d'estiu amb l'arribada de la flama del Canigó al poble. Aquesta és una de les tradicions que hi ha a Catalunya i que la vila fa uns anys que va recuperar. A la flama la van acompanyar les entitats del poble, entre elles Ràdio Televisió de Cardedeu. Del Canigó fins a Cardedeu, i és que la flama encesa, un dels pics del Pirineu, arribava a Cardedeu per engegar la nit més curta de l'any.
la nit de Sant Joan. Fa uns anys que Òmnium Cultural va recuperar la tradició de la flama i a la vila es celebrava la revella amb una cercavila amb les entitats del poble que passejaven torxes enceses amb la flama del Canigó. El motiu de celebrar la flama del Canigó és una festa que es fa arreu dels Països Catalans per reivindicar la llengua, per reivindicar la cultura, per reivindicar que som poble. La tarda començava amb un taller de fanalets i xocolatada per part de l'associació Isom. A les 8 del vespre començava la cercavila, una cercavila especial, i és que no només hi participaven gegants i la cuca dels Mil Pins, sinó que entitats del poble l'acompanyaven amb torxes enceses per la flama. Un cop acabada la cercavila es llegia el manifest per part de la germana del conseller a l'exili, Lluís Puig, i l'alcalde, Enric Oliver, era el responsable d'encendre el pebeter. Un cop acabada la flama, és hora del sopar. Nosaltres ens vam acostar a la plaça Sant Joan i a la Tèxtil Rasa per conèixer com van viure la nit més curta de l'any els cardedeuencs i les cardedeuenques. Una quarantena d'artistes reunits per una mateixa causa, la llibertat dels presos polítics. La capella de Sant Corneli acull durant aquests dies una mostra d'art d'artistes locals o relacionats amb la vila de Cardedeu. L'ANC ha estat l'encarregada d'organitzar aquesta exposició amb uns objectius clars. I la intenció d'aquesta exposició no només és que se'n parli i que no quedi com una cosa normalitzada, sinó que a més hi ha una segona intenció, que és aconseguir doncs, uns diners que vagin a parar a la Caixa de Solidaritat. Entre les obres es troba una que va ser enviada des de Bèlgica en direcció a la República Catalana i no va tenir problemes per arribar-hi. Jordi, Josep Castells, Anna Mas o David Ruano són només alguns dels artistes, les obres dels quals es poden trobar a la capella. En aquesta exposició ens vam plantejar que fos una mostra dels artistes amb qualsevol disciplina. De manera que hi ha pintura, dibuix, també hi ha fotografia, gravat, hi ha escultura, instal·lació, hi ha fins i tot els collarets de l'Anna Estany. En fi, vull dir, s'ha buscat que hi hagués una representació molt, molt àmplia dels artistes de Cardedeu. Moltes d'aquestes obres ja estan venudes i alguns dels artistes han decidit tornar-les a reproduir. Lligat a aquesta exposició, també s'han organitzat activitats paral·leles per tal de fomentar el pas per la mateixa. Com heu pogut veure, aquesta no era la notícia dels sopars de Sant Joan, sinó que era de l'exposició que va organitzar la ANC de Cardedeu amb una quarantena d'artistes locals. Ara sí, veurem la notícia dels sopars de Sant Joan. La revetlla de Sant Joan a Cardedeu es celebrava de diferents maneres, però el que no podia faltar eren els sopars. Per una banda, hi havia el sopar popular a la plaça Sant Joan, on cadascú havia de portar el seu propi menjar. I per l'altra, el sopar popular a la Tèxtil Rasa. Hem vingut altres anys. No, hem vingut més vegades. No, yo vengo todas. Todas, no me dejo ninguna. Vengo hace 3 años que vengo. Y la verdad que muy bien y estamos muy contentos. La gente, todos son muy amables, los que organizan también. Nosotros venimos cada mes desde Badalona porque tenemos unos amigos que son de aquí y venimos porque això está muy, muy bien. Badalona es muy gran, pero això no lo tenemos. Perquè estem amb amics, a l'aire lliure, hi ha el foc i fa revetlla. Perquè hi ha els amics i puc jugar. Bueno, perquè nosaltres un temps les amigues i llavors pues, veiem el poble, tota la gent del poble, i és molt, m'agrada, molt familiar, queda molt familiar. Perquè estic molt a gust aquí, con los amigos, con conocidos y ya está. I què portem? Arròs amb tomàquet. I tabulé. Som uns quants i compartim entre tots, sí, sí. Ah, per sopar, bueno, elles han fet molta cosa. Jo, com que estic una mica de règim, no he fet gaire cosa, però menjaré una porteu mica. Porteu per compartir tot. Sí, no, compartim tot. Han portat turistes. Mira quina coca que ha fet. Mira, l'ha fet a ella, eh? És hecha en casa, eh? Mira, mira que maca. Eh? Què et sembla? Que hi ha menú. Hay menú cada vez que venimos, la comida hecha y buena. La verdad que estamos muy contentos con estar esto aquí. Y con lo que ponen, muy contentos. De momento melón con jamón, ahora, lo que venga ahora no lo sé cuál. ¿Usted tiene espacio para más? ¿O con eso ya está? Tú mira que...
Jo m'he traït del costat, sí, per llevar-me-lo lleno. Jo estic treballant de les 9 del matí fins, fins ara. El segon plat és d'anxorín. I el primer l'hem fet nosaltres, que és el meló. Ho hem fet nosaltres. Tots som responsables aquí. Ets coordinador de tot aquest equip de gent? Un d'ells, sí. No ets de Cal Xurín, no? No, som de l'associació del barri de l'Estalvi i organitzem això, aquests eventos, i avui ha tocat la revetlla de Sant Joan. I mira, que porteu des de les 9 del matí, és possible? No, és possible i és cert. És cert. Portem ja molts anys fent-ho, la gent col·labora, veig que agrada, insisteixen en venir i que continuem. El que passa que no hi ha gaire relleu, perquè ja veus la gent que tenim aquí. Tots ens anem ja dels 70 per món. Però, bueno, ho fem, ja dic, perquè, mira, ens agrada i el poble també ho agraeix i tothom està content. Ja fa 3 anys que venim aquí a fer feliç a la gent de Cardedeu i molt bé, a esperar la nit perquè ballin i s'ho passin bé. La primera cançó ja surten tots a ballar. Pues, Eric, que és el trompeta. Sí, el Pichi, que toca la guitarra i canta. L'Albert toca el teclat i fa coros, que és el meu home, i jo que canto. Vostè? Sí. El pare de la criatura. El pare del... Ha de ben animar, eh? Claro. Ens fa fotos, ens fa vídeos, una mica de tot. Ens ajuda. La nit més curta de l'any acabava amb música de l'Orquestra Alma i amb foc i petards. Mossèn Prakash va ser el primer indi que es va fer mossèn al nostre país, un home amb una infància difícil, ja que la seva família pertany a la casta dels intocables, una casta rebutjada per tota la societat del seu país. Dijous passat, mossèn Prakash presentava a Cardedeu el llibre que explica la seva història personal, un llibre escrit per la periodista Eva Carrió. La companyia de Maria de Cardedeu ha acollit la presentació del llibre El sentit d'una vida, mossèn Prakash, el primer llibre de la periodista Eva Carrió. A través de les seves pàgines coneixerem la història del mossèn, el primer indi ordenat sacerdot a Catalunya. A la història es revela la lluita personal, emocionant i colpidora d'un nen nascut en el si d'una família pobra i envoltat de misèria i de menyspreu a la seva casta, la dels intocables. Un nen que va fer-se un propòsit ferm, transformar la miserable vida de la seva família i la de resta d'intocables per atorgar-los dignitat i respecte. Neix sobretot de l'hinduisme, el déu Brahma, que creia l'home del seu cos. Llavors, tots els que estan creats del cap, són de casta alta, diuen que són sacerdots, i els que han nascut del seu braç són els soldats, i de les cames són els comerciants, i dels peus són els treballadors durs, com el peu aguanta tot el pes. I els que han nascut fora d'aquest sistema del cos humà del Brahma són intocables. Què vol dir això? No vol dir intocables com els polítics, els importants d'aquí d'Occident. Són aquelles persones que estan a fores del poble, no poden tenir contacte amb vida quotidiana amb el reste de les persones. I llavors, si toques aquesta persona, estàs contaminat. Per tant, hauràs de passar per un ritus per sentir-te una altra vegada net i incorporar-te a la societat. Per això, antigament, quan els meus avis, besavis, quan anaven al poble, portaven una campaneta com l'època dels leprosos, d'aquí a l'edat medieval, anaven una campaneta dient que arriba aquí un lepros, doncs anaven d'aquesta manera perquè els altres s'apartin. I això també em va afectar una mica quan era petit, el llibre ho explica, no? Quan volia anar a comprar, no l'agafaven els diners de les meves mans, sinó em deien que deixa-lo allà. Actualment, mossèn Prakash també és rector de l'església de Santa Maria de Palau-Solità i Sant Genís de Plegamans i oficia missa 3 cops per setmana a la companyia de Maria de Cardedeu. Prakash també presideix l'ONG Arivala, que lluita pels drets i la dignitat dels nens i nenes desfavorits i intocables del seu poble, Koilakuntla, aconseguint així acomplir el seu propòsit d'infant. L'Alícia, la Laura, la Gemma, la Bet i la Berta són les 5 noies cardedeuenques que han realitzat la fita més important en 40 anys del balonmano La Roca, guanyar el Campionat d'Espanya a la seva categoria, cadet femení. Les noies van començar la seva carrera esportiva a Cardedeu.
Cinc noies cardedeuenques, jugadores del cadet femení a l'handbol La Roca, han sigut les noves campiones, juntament amb el seu equip, del Campionat d'Espanya d'handbol en la seva categoria. Aquests fets no passaven des de feia 40 anys al club. A més, Berta Grau ha estat la màxima golejadora del campionat i escollida MVP pel portal referent de l'handbol, Balonmano Conube, sent aquest el seu primer any dins de l'equip. Pues m'he sentit molt ben acollida a l'equip i gràcies a aquest equip he aconseguit millorar molt i tot i estic molt contenta del que hem aconseguit. No esperàvem que arribaríem fins aquí, però al final, o sigui, esperàvem que arribaríem lluny, però no tant. Berta també ha estat convocada amb la selecció espanyola, Promeses Guerreres, entre 14 nenes a tot Espanya per l'Europeu Open, que es fa a Göteborg del 2 al 7 de juliol. La fita també ha sigut possible gràcies al seu entrenador, Javier López Reche, que després de 3 temporades liderant l'equip, ha assolit el seu gran objectiu. Un projecte que vam començar fa 3 anys amb l'objectiu d'arribar a una fase final d'Espanya, però el primer any ja van quedar cinquenes d'Espanya, el segon any que no ens tocava van quedar desenes i aquest any el campionat d'Espanya va ser molt treball, insistència i ganes, i actitud, i bona actitud. Que al final treballant i treballant i treballant pues, se poden assolir el que cadascú vulgui. Ara els hi tocarà defensar el títol davant de les noies de primer any. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula del Va de Cine amb el documental Petitet i la pel·lícula La mujer que sabía leer. Nosaltres tornarem dijous en directe amb el ple municipal del mes de juny. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.